Hola, sóc la Xalana, tinc 24 anys i sóc de Manresa i a part de ser també creadora de contingut que ho faig en el meu temps lliure, també sóc mestra d'educació primària. La meva relació amb els videojocs actualment és gairebé nul·la perquè no és que jugui ni a la PlayStation, ni a la Wii, realment ni a la Nintendo Switch. Des de petita, quan ja van començar a haver-hi els ordinadors, els mòbils així més digitals, sí que jugava. L'única màquina que tenia, consola, que no em sortia, era la Nintendo, que jo me'n recordo que tothom la tenia i jo vaig haver de suplicar-la bastant als meus pares i al final ens la van comprar, però que la compartíem amb la meva germana i tal, i era la moda d'aquella època. Els que més m'agradaven eren, jo crec, el Mario Bros, l'Animal Crossing, i aquests dos són els que més jugava. Inclús ara hi tornaria a jugar. El que més m'agradava de jugar a videojocs quan era petita, que ara, quan ho recordo, sí que m'entra una mica de nostàlgia i de record desbloquejat, és que m'evadia una mica del que m'havia passat a l'escola o a l'entrenament quan anava a natació o el que sigui, i era com el meu moment. I a vegades era com un hobby. O al cap de setmana que tenia més temps, doncs em posava a l'ordinador a jugar. Però era en el meu temps lliure, llavors guardo un bon record. Últimament, els jocs que m'instal·lava eren els jocs que m'instal·lava al mòbil. Jo crec que també es va posar molt de moda el 2012, que va ser quan vaig començar a l'institut, el Pou, que era aquella caqueta, crec que era una caqueta que l'havies de... com un tamagotxi d'aquests que l'havies de cuidar, alimentar, i llavors tenia jocs, un que era de Temple Run, crec que es deia, que era com d'anar corrent i tal, cap a dreta, esquerra, només era això, córrer, saltar, dreta i esquerra, i aquest també estava bastant enganxada. I llavors també el Candy Crush, que quan em va donar una època, llavors sí que també em passava bastanta estona. Doncs jo crec que els videojocs, si es té una relació sana amb ells, com amb les xarxes socials i tot això, pot tenir molts beneficis, perquè últimament ara amb tota la globalització i digitalització, doncs pots interactuar amb la gent, amb altres jugadors, amb amics teus i amb gent que no coneixes, però tot això amb una mica de seguretat i precaució, sobretot si són infants i adolescents. I llavors crec que això, si tens una relació saludable i jugues a videojocs adients a la teva edat, doncs potser sí que t'ajuda a desenvolupar unes habilitats com potser poden ser la concentració o els actes reflexos i tot això. O sigui que crec que sí. Jo a vegades els hi retric als meus pares, perquè a mi em va costar molt treure'm el carnet de conduir i me'l vaig treure a la 5ª, llavors els deia, és que no he provat abans perquè no tenia la Wii, que a la Wii hi havia el del golf, el dels esports, el del Mario Kart, o tal. Tampoc soc bastant arrítmica i els dic, és que si m'haguéssiu comprat el Just Dance, aquest també de la Wii o de no sé què, doncs ara tindria més ritme, però sí que jo crec que si es fa un ús saludable pot tenir bastants beneficis en el desenvolupament de moltes habilitats, tant dels infants com dels adults i la gent gran, que pot anar fent exercicis de memòria, d'això, de moltes competències diferents.